Bon dia, avui farem l'activitat número 30, que té per títol Mols de compostos, i que correspon a l'activitat número 4 de la diapositiva 15 del tema 2 d'elements i compostos del llibre digital Science Beat. Llavors, aquesta pregunta fa referència a la informació que ens dona la taula periòdica interactiva del llibre digital i que agafarem les dades d'allà i anirem fent els càlculs conforme ens diu aquí que tenim en el llibre digital, tal conforme hem vist en altres activitats. I d'aquestes hem de calcular la massa d'aquestes quantitats de matèria en aquest apartat B, i en l'apartat A i en l'apartat B ens demanarà els mols. Primer ens dona mols i hem de calcular grams, i després hem de passar de grams a mols, farem el procés contrari. Per fer aquesta activitat, conforme hem dit abans, hauríem de mirar conforme hem dit en el llibre digital. Ja hem començat aquí a adelantar els càlculs i ara el que consistirà és en explicar aquests càlculs. Si jo tinc un mol de clorur de sodi, tal com ens deia abans a l'enunciat, en l'enunciat ens posa que hem de calcular quants grams són un mol de clorur de sodi, un mol d'hexafluorur de sofre i 5 mols d'ozó. Anem a veure com es fa. Llavors, per calcular un mol de sodi, quants grams són, primer de tot hem de calcular la massa molar del clorur de sodi. Vaig a la taula interactiva que hem comentat abans, obro la finestreta i veureu que posa una massa atòmica de 23. I després tindrem de 35,5 el clor. Directament, un àtom de sodi i un àtom de clor sumen 35,5 cadascun i per tant ens donaran 58,5 grams partit per mol. Com que directament ja és el pes d'un mol, és evident que me donarà 58,5 grams de clorur de sodi. En el cas de 5 mols d'ozó, que me pregunta quina massa és, podem dir que, com que la molècula d'ozó és aquesta d'aquí, per si no la sabíeu, és O3. Tenim 3 àtoms d'oxigen, això vol dir que hem de multiplicar 3 per el pes atòmic de l'oxigen, que us fa un total de 48 grams partit per mol. I després aquí tenim 5 mols d'ozó, com que sabem que un mol d'ozó pesa 48 grams, fem el factor de conversió, com sempre hem fet en aquest tipus d'activitats, i veurem que serà 48 grams d'ozó per un mol d'ozó. Llavors, mols d'ozó i mols d'ozó se'n van, m'han quedat grams d'oxigen. L'operació que tindré que fer serà, per tant, 5 per 48 me donarà 240 grams d'ozó. I per últim, la molècula d'hexafluorur de sofre que teniu aquí, un mol d'hexafluorur de sofre, com que us donàvem la fórmula no teníeu problema, llavors serà 32,1, s'obriu a la pàgina interactiva, en el llibre digital és 32,1 el pes atòmic del sofre. I tindrem 6 àtoms de fluor. Cada àtom de fluor pesa 19, multiplicat per 6 ens donarà 146 grams per mol. Llavors, com que tenim un mol d'hexafluorur de sofre, és per això que me donarà 146,1 que teniu en el llibre digital, per poder contestar 146,1 grams d'hexafluorur de sofre. En l'apartat B teniu que calcular, veiem aquí, a veure si es veu. En aquesta activitat ens demana que calculem ara els mols de molècules que tenen aquestes masses. Tinc 442 grams d'aigua oxigenada, i us dona la fórmula, 270 grams de cianur d'hidrogen, i us dona la fórmula, i 308 grams de
nitrogen gas i us dona la fórmula. Vale? Per tant, què hem de fer per fer aquests càlculs? Doncs vinga, anem a començar amb aquests càlculs. Anem allà. Ja els tenim aquí preparats. Ja podem començar a treballar. Ho tenim aquí, es pot veure bé. Això és. Llavors veureu que si jo tinc 442 grams d'aigua oxigenada, el primer que tinc que fer és calcular quina és la massa molar de l'aigua oxigenada. Tal conforme hem vist abans, si aneu a la taula interactiva, l'hidrogen pesa 1, com que tenim 2 àtoms, 2 per 1, 2, més tenim que sumar el pes atòmic de l'oxigen multiplicat per 2. El pes atòmic de l'oxigen és 16, multipliquem per 2 i ens donarà un total de 34. Serien 16 per 2, 32, més 2, 34 grams, que pesa un mol. Aleshores, com es pot calcular? Ho podeu calcular bé fent factors de conversió o mirant d'aplicar aquesta fórmula que us he posat aquí al costat. Veieu? Per calcular el nombre de mols que hi ha en una certa quantitat de grams, haureu de dividir els grams d'aquella substància entre la massa molar, que s'expressa en grams partit per mol. D'aquesta manera calculem el nombre de mols. La massa molar ja hem vist com es calcula tota l'estona, s'ha anat repassant aquest procés d'aquí. De manera que el número de mols per a aquest problema serà 442 grams partit per 34 grams que pesa un mol. Per tant, en dividir la massa per la massa molar me donarà 13 mols. Repetiré el procés per al cianur d'hidrogen. Jo sé que tinc 270 grams, però per poder saber quants mols són i aplicar aquesta fórmula d'aquí, llavors diré que tindré que dividir la massa entre la massa molar. Calculem la massa molar de l'àcid cianhídric, que seria aquest d'aquí, àcid cianhídric o cianur d'hidrogen, és el mateix. Llavors, 1 és el pes atòmic de l'hidrogen. On estem trobant aquests valors? Recordeu que heu d'anar a la taula interactiva, que us dona aquesta mateixa activitat, o a la taula periòdica, que veureu que és el mateix. Llavors, el carboni, 12, més el nitrogen, 14. Si sumeu, 14 més 12, 26, més 1, 27. 27 grams pesa un mol. El número de mols serà, per tant, 270 grams partit per el seu pes molecular, que serà 27 grams partit per mol, i això ens dona un número redó. 270 entre 27, grams i grams se'n van i me queden mols, 10 mols. Llavors, per acabar, 308 grams de nitrogen gasós. Llavors, el primer pas serà calcular la massa molar del nitrogen gasós, com que són 2 àtoms de nitrogen, 2 per el pes atòmic del nitrogen. Aneu a la taula interactiva del llibre digital, veureu que us dona 14. 14 per 2, 28. Com es calcula el número de mols? La massa partit per la massa molar. Llavors, 308 entre 28 us donarà 11 mols.